Hola, benvinguts a programació, que aquest cap de setmana que hem dit que farem un parell de vegades, si el juvenil bé, guanya o no guanya, interessant que guanyi els partits, és molt interessant. Després què passa? Va bé per la temporada, va bé els punts, i després la Lliga sumen com marquin els xavals. Tot això és la comunicació, i la comunicació és el futbol sala. És un terreny molt important, un pavelló amb 5 jugadors que juguen, i juguen molt bé. Us presento el juvenil B del Canet Futbol Sala. Com te dius tu? Pol Cerqueira. Arnau Castro. Molt bé, companys. El felicito perquè hem guanyat el partit. Gràcies. Com qui hem guanyat? Contra qui equip? Vam guanyar contra... El Masnou. Contra el Masnou, és veritat, contra el Masnou. Molt bé. I com va anar el partit? Bé, molt bé, vam guanyar Vam estar bastant còmodes. 4-0 i bé, vam fer un bon partit. Vam quedar 4-0, però vam estar molt còmodes dins del camp i ens va faltar finalitzar millor, i si no podríem haver marcat més. Una cosa, el futbol sala no és tan còmode. Això vull dir, el partit ha sigut fàcil per vosaltres. Bueno, sí, una mica... Bueno, no fàcil, però ens vam sentir bé a dins del camp i vam jugar molt bé nosaltres. Sí. O sigui, el porter nostre també va parar bastant i això ens va ajudar. I com aneu la temporada dels punts? La classificació, tot això. Hem guanyat 3 partits i hem perdut 3, no? Portem 9 punts. 9 punts, està molt bé. Que aneu quarts de la Lliga? Quarts o cinquers? O 600, 700. 600? Però empatats. Sí, Empatats contra qui? Anem setents empatats. Amb els 600, Amb crec. els 600. Crec que sí. Molt bé. Com ha anat el partit? Digueu-me com ha anat el partit. On jugues tu? Quina posició jugues? I tu també? Vinga, va. Bueno, durant el partit jo vaig jugar de pivot i d'ala, i la veritat que vaig veure molt bé l'equip i es nota que estem progressant molt bé. Sí, bueno, què estaves dient tu, company? Sí, que aquí el meu company en Pol va fer un molt bon partit, va marcar 3 gols i això ens va ajudar a guanyar. Estem aquí explicant el Canet Juvenil B, que tenim dos juvenils aquesta temporada, tenim el B i l'A, i aquesta temporada el B i l'A s'ajuden ells mateixos per guanyar distàncies, per millorar tàctica, joc i tot això. A veure, dels dos equips, que l'A i el B, que sou amics, tots plegats? Depèn d'en qui ens portem més o menys, però entre tots ens portem molt bé, la veritat. Sí. Sí. Això, que bueno, ells estan a primera, ells són millors, però bueno, nosaltres intentem millorar. A primera no m'importa, importa jugar i disfrutar. Sí, nosaltres ens divertim. Una parella de coses més. A veure, titulars. El titular del partit. Qui va marcar els gols? Jo vaig marcar i després... Va marcar en Sergi, en Nil i l'Adrià Casellas. Avui dia els nois no s'atallen, a vegades tenen a vegades molta miqueta al nivell, que volen fer preguntes, que explico, tot això. La ràdio és per això, la comunicació és molt important, i el futbol sala és el millor. El Canet Futbol Sala 82, i des de 1982 que està fundat, que el club, un club autèntic de segona de plata o primera de plata, i ara el Canet Futbol Sala, el primer equip, juga a segona B. Què us sembla segona B que jugui i l'entrenador és Arnau Estrada, i com va tot això? Què t'explica ell? Bueno, està molt bé perquè els partits del primer equip del Canet són molt entretinguts i està bé que juguin a segona B. Que apreneu molt con l'Arnau? Sí, perquè ell ens ajuda molt amb tot el tema de les tàctiques, i venint d'una lliga alta com juga, doncs sap molt, la veritat. I una cosa, és molt fàcil jugar a la posició que esteu, al futbol sala? No és fàcil jugar a cap posició, la veritat. O sigui, ho has de saber fer bé i depèn de les situacions. Que per tu, qui més difícil la posició que juga?
Que jugues tu? Depèn del partit. Quan jugo de pivot, si hi ha un tanca així bastant gran i tot, doncs no és fàcil. Pivo i tanca com es juga? Com? Com es juga el pivo i tanca? Que és defensat? Pivot és el que està a dalt. A dalt. Sí. I tu jugues? Jo de pivot, El també. pivo. Sí. Digue'm una cosa, qui és el partit més punyetero que heu tingut, que més difícil? L'Arenys, contra l'Arenys, que van primers a Lliga i tenen un equip molt bo, però bueno. I tu? El mateix l'Arenys com ells. Teniu amics a Arenys, sí? Sí, Sí, els coneixem d'altres anys. I Arenys, Canet, Arenys, que teniu ganes de jugar aquest partit, heu vist que tots sou amics o institut, tot això? Sí. Us agrada jugar? Motiva més. Que sí? Sí. També l'última cosa, que el futbol sala 82, que setmana que ve on jugueu A Pineda, no? Sí, a Sí, Pineda. juguem a Pineda contra els segons. contra segons Unió, el partit. Hem d'anar a guanyar. A guanyar, A guanyar, carajos, perquè és important a guanyar i disfrutar. Sí, sí. Digue'm una cosa, tu què diries a un neno una nena que vulgui apuntar-se al futbol sala? Que s'apunti, que està molt bé, és molt divertit i que aprendrà molt aquí al Canet. I tu? Doncs el mateix, no? Que és una forma molt bona, si t'agrada jugar a futbol, és una molt bona forma de divertir-se, la veritat. I la comunicació, què us sembla? Aquestes gravacions, aquests reportatges que faig jo, què us sembla? Bé, crec que ets un molt bon entrevistador, la veritat. No, sí. Sí? Perfecte. I tu? Doncs a part d'això, ajuda a donar-li més visibilitat al club i fa molt bé pel club. Tu també, sí. Sí. Tenim dos nanos, ja s'aniran a casa i a sopar i a fer feina també. Una i l'última, digueu-me el teu equip preferit que a campionat de Lliga. Qui us agradaria que es quedi o que guanyi la Lliga? Tu què t'agradaria que guanya? Del futbol sala? Sí. Nosaltres? Que sí? Nosaltres? Per això estic dient, aquesta pregunta en directe, és molt important, és molt interessant, perquè dona goig per fer aquestes entrevistes i així animo els jugadors que tingueu colors, que lluitem, les pistes... Sí, sempre anem a guanyar nosaltres, amb tot. Hem de lluitar per aquest escut. Una cosa, i l'última, tu al futbol sala, què veus a dins del futbol sala? El Canet, tenia molts equips... Sí, que hi ha molts equips de totes les categories i molt bons. Hi ha molt de nivell aquí a Canet. Molt important, I tu? Doncs jo crec que és molt més tàctic que el futbol gespa i... Sí, agafes molta tècnica i toc. És molt més tècnic i, a més, com no t'esperes els resultats perquè la majoria de vegades millor pot donar la sorpresa a algun equip petit. Correcte. Has d'estar sempre atent i sempre donar-ho tot. No es pot És un altre món, el futbol sala. Sí, molt diferent. Molt diferent. Totalment. Us agrada més jugar a futbol sala, sí? Sí, per mi sí. Jo que he provat les dues, sí. Ja ho sé. Moltes gràcies i ànims, vale, companys? Gràcies, Quique. Vinga, moltes gràcies. Quique. Guapos. Hem fet l'entrevista, aquests dos cracs, com diferents, que setmana passada vam fer a l'entrevista, que és molt important a nivell de futbol sala. Arnau, gràcies per fer aquesta entrevista, estic molt agraït. Com la Junta Directiva, Direcció Esportiva, tots els equips, a la base de tot i sempre la comunicació, i això és un regal per ells i és el premi per a fer aquestes victòries de les posicions al Canet Futbol Sala Juvenil B, que dic sempre aquesta temporada, cracs, aquesta temporada al futbol sala, que és una passada perquè i el nivell que juguen, disfruta dels nois, que es passen pipa, que estan sempre l'entrenador, sempre con ells i anima a tàctica i a millorar el seu joc. I Arnau és un tros de pa, és un bon xaval que és el porter del sènior B, que segona B nacional, que juguem aquesta temporada, aquesta setmana a Mallorca,
i agafarem aquests 3 punts, i el juvenil B guanyarà i agafarem 3 punts, i totes les categories per a menjamins, alevins, infantils, cadets i totes les categories guanyarem i agafarem aquests 3 punts. I la base de tot és portar a la butxaca aquests punts, i és molt interessant, és sempre que jo explico, és l'emoció, és el meu cor, que sempre animo la gent que faci un esport, que s'animi, que practiqui un bon camí, fer amics, caliu, i omplir les grades, la grada verda, i omplir i animar tots els equips del Canet Futbol Sala. Som molts, aquesta temporada, i això és molt agraït, i el gran treball que fa la Junta, direcció, presidents, tot la base de tot, fer aquest amor propi que tenen els jugadors i jugadores que juguen. També tenim femení, i és molt agrair a les noies, als nois que es dediquen un nivell, i és la base de tot, fer un gran partit i guanyar, i sempre visca el Canet. Futbol Sala és el millor. Des de 1982 que està fundat, i moltes mercès. Fins a la propera setmaneta. Ciao. Soc Enric Cabrera, Quique. Ja sabeu, les entrevistes de teu amic i amiga. Moltes gràcies. Adéu.